Una desena d'agents de la policia local s'han volgut manifestar aquest dijous en dues ocasions per reclamar justícia laboral. Coincidint amb la presència del conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, a l'escorxador de la Garrotxa, els policies han fet una xiulada i han mostrat diverses pancartes de queixes i reclamacions. La crítica anava dirigida principalment a l'alcalde i regidors de l'Ajuntament, que han acompanyat el conseller a la visita de les obres d'ampliació de l'empresa. La segona concentració ha estat durant la celebració del ple, on la meitat de la plantilla ha entrat al saló de sessions. A l'exterior hi han continuat havent xiulades, petards i pancartes. El caporal Ramon Rota ha explicat al Garrotxí.cat que la principal queixa és sobre els quadrants laborals que s'han confeccionat i on se'ls han tret molts dies festius durant les dates de Nadal i de Cap d'Any, sense fer cas del conveni on s'estipula que qualsevol canvi s'ha de negociar amb el sindicat. La policia local culpa l'Ajuntament d'Olot d'aquesta decisió i assegura que mentre no s'arribi a un acord, la quarantena de treballadors continuaran amb les mesures de pressió. Tenen pensat manifestar-se cada dilluns a la una del migdia davant el consistori i fins i tot deixar de posar denúncies lleus, com per exemple multes d'estacionament. Remarcar el treball transversal i sobretot el treball que es vol fer per evitar conflictes entre ciutadans, i això es tradueix en pressupost. I malauradament els finançaments dels ajuntaments són escandalosament insuficients per poder...